Moment d'obrir la realitat paral·lela. Què tal, Pipo? Molt bé. Tu te'n recordes de Juan Antonio Roca parlant de l'operació Malaya? Oh, sí. Te'n recordes, fa temps, d'això. Hi ha una cosa que potser la gent ha oblidat, però que no hauríem d'oblidar mai. Aquest ésser humà, bé, en principi, tenia el seu bany a la dutxa, diguéssim, vostès que tenen a casa una banyera, una dutxa, amb la cortineta aquella que s'enganxa sempre al cos i aquelles coses, doncs a l'altre costat, a la paret, hi tenia un tàpies. Hòstia. Aquest senyor es dutxava amb un tàpies, amb el que això suposa pel quadre, vull dir que... Bé, és jo he important. Vist, bueno, en fi, sí, sí. És important tenir-ho en compte. Bé, com estem? Estem, ara mateix estem... Sí, estem contents. Jo estic molt inspirat per la secció d'avui, tot i que t'he de dir que encara no hem tingut temps de preparar res de Julià Muñoz, Pantoja i Comanyet. No, home, no cal, això però, la setmana però, vinent, home, si cal. Vinent. I si no, tampoc no passa res, Algun tractament els hi farem, home. Vinga. Bé, sí, a més, la tenen, Últimament, el Paquirrin, ara que ho va deixar amb la nena i tota la cosa. Ho ha deixat amb la nena? Ai, sí, amb la seva dona. Estem fatal. Bé, sí, com sigui, comencem amb la secció a l'inrevés que altres dies, perquè crec que avui és molt important que els nostres oients no es perdin els savis consells matinals. I per culpa de la Pantoja he cregut importantíssim capgirar la secció. A veure? I, sí, començar I comencem amb un per tema... on? Sí, comencem per tu. El sumari. Sí, sí, perquè la gent la setmana passada es va perdre una qüestió importantíssima, que eren els teus consells setmanals. Per tant, això que sentiran... Consells setmanals? Bé, és el sumari, això que fas. No són consells? Bé, sí. Els expliques a la gent. Això sí. Escolteu el sumari de Toni Marín de la setmana passada. A veure. Què tal? Bon dia. Són les 8 i comencem el matí a quatre bandes en aquest dijous perquè ja és divendres. En el que arribem amb ganes de saludar el nostre home del temps, el Carles Flavià. Sí. Es parla de baixada de temperatures i arribada de pluges. Ja veurem si els confirma d'aquí una estona aquesta situació. No. Avui, excepcionalment, els parlo des dels estudis de Ràdio Nacional a Madrid. Si no és aquí, en Pequín, i si no, en Pocó. Des d'aquí portarem a terme aquestes 100 hores de ràdio que, no ens enganyem, sobretot pel que fa a les qüestions informatives, continuen estant marcades per la decisió del jutge Artur Mas, d'imputar la Casa del Rei. Sí. La justícia és igual per a tots. A la investigació que du a terme pel cas Nos, pràcticament Nos, se'n parla d'una altra cosa. Totes les portades del dia han escollit aquest assumpte com el gran tema informatiu d'aquest divendres. Ah, moltíssimes gràcies. La majoria prefereixen destacar la imatge del príncep Felip. Ahir va pronunciar una frase significativa. Viva España, viva el rei, viva l'orden y la ley. Però sobre el tema, i ara de seguida ho comprovarem, va parlar prai... Pràcticament tothom ahir. El govern espanyol mostrava la seva preocupació en boca del ministre d'Afers Exteriors, José Manuel García Malvado. Margallo. Menos mal! Això sí, el president del govern, Mariano Rajoy, insistia més tard en el respecte tant a la justícia com a la necessària presumpció d'innocència. Absolutamente de acuerdo con lo que ha dicho. Ningú no confirma, però tampoc ningú desmenteix res. Som un país imparable. Tot fa pensar que la reunió que Mariano Rajoy, Ban Ki-moon i Artur Mas van mantenir en secret a Madrid hauria servit com a mínim per tal d'establir un... Ole tu! Ole tu! Els ponts de diàleg que han estat a punt de saltar pels aires en més d'una ocasió. Independència! De moment, avui és el dia en què la Fiscalia presentarà el recurs davant la imputació de la infanta per considerar-la justificada. ¿Cómo dice? Imputació justificada. ¿Por qué no te callas? Potser vas dir injustificada, però ara no ho recordo. No ets bona persona. No, gens. Bé, sigui com sigui, passem dels teus sumaris als espots diversos, espots que ens trobem, mentre fem zapping per abordar un nou concurs televisiu. Ah, sí? Sí. Jo no sé si saps que Risto Mejide ha estrenat un nou programa a 4. Amb Luján Argüelles, no? Efectivament, amb Luján Argüelles. Doncs bé, l'altre dia crec que vaig consumir massa informatius a la tele perquè l'anunci promocional d'aquest nou programa a mi em sonava familiar. A veure. Tengo un plan. Se llama Money Time. El extesorero del PP, Luis Bárcenas, llegó a tener 22 millones de euros en una cuenta en un banco de Suiza. Es un aviso al índice Nikkei y a los inversores. Estoy dispuesta a repartir 100.000 euros cada día. Estoy dispuesto a someterme a cuantas pruebas sean necesarias. A la gente, para que sea feliz. 5 millones de pesetas, si no recuerdo mal. Sí, 100.000 euros. Vamos a ver. Tengo un aliado. Señor Bárcenas. Convierte el dinero en tiempo. No tengo ni la menor idea. Puedes comprar tiempo y relajarte. Detrás de todo esto lo que existe sin ninguna duda es una operación de acoso y derribo al PP. Tu plan, Montaigne. Yo fui exclusivamente tesorero durante un año escaso. Estreno muy pronto en... Y en presencia mía se le entregaba el sobre. Esa era la práctica habitual.
Doncs efectivament, aquesta era la pràctica habitual, diu. Ara sí, amics i amigues, deixem el money time, el temps dels diners, i entrem en el moment conflictiu de la setmana. I és que, sí, la política ja no és el que era, ni tampoc a Catalunya. Abans es parlava de l'oasi. Ara ja no hi ha oasi. Ja no hi ha oasi, ni palmeres, ni hi ha res de res. No hi ha res. Com tots sabeu, fa menys d'una setmana el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya feia pública una interrogatòria sobre la llengua, diguéssim, que despertava molta crispació, malestar a casa nostra, i que aquesta decisió feia que alguns diputats d'Esquerra, com Joan Tardà, amb Alfred Bosch i amb Teresa Jordà, volguessin expressar al Congrés dels Diputats el seu punt de vista. Escolteu com va anar. Diguéssim que ho hem regat una mica, ho hem millorat. Però bé, escolteu com va anar aquella sessió al Congrés. Señorías, ayer un tribunal dictó en Catalunya que un solo alumno que pide el cambio de lengua a castellano obliga a cambiar de idioma a l'aula entera. Entendemos que un solo diputado que exija en esta cámara un cambio de lengua a catalán obliga también a cambiar de idioma a la cámara entera. Así que, con la venia, voy a hablar en catalán. Avui fa 20 anys... Señor Tardà, yo le ruego que no provoque un conflicto innecesario cuando estamos en un tema tan importante. ¡Ay, qué bonito! Yo le ruego que reflexione. Comprendo que su argumento puede ser incluso interesante, pero no se puede aplicar. ¿Cómo dice? No se puede aplicar. Si m'ho permeten, continuaré parlant en català. Deia que avui fa 20 anys un jove valencià, Guillem... Señor Tardà, le llamo a l'orden por primera vez. Si m'ho permeten, segueixo igual. Ai, que ver, menudo lío. Un jove valencià, Guillem Agulló, fou assassinat... Señor Tardà, vamos a leer por la secretaria que está en la mesa el artículo... Déjelo usted, señor... El artículo 103. Vine tú y entreus. No se puede intercambiar opiniones entre los diputados. Bien, pues le llamo al orden por segunda vez. Guillem Agulló fou assassinat per un grup feixista. El record i el dolor... Le llamo al orden por tercera vez. No tiene usted la palabra y le ruego que abandone la tribuna. Esto es el Bronx. Muchas gracias, señor Tardà. A la mierda. Què diu a la mierda? Això és un homenatge. Bé, sí, com sigui, amics, com tots sabeu, les coses no sempre són així. Fins aquí, això que us sentit era la cara d'aquesta situació. Sí. Però a Madrid, com a Catalunya, perquè això passa tot arreu, les coses no es mesuren sempre de la mateixa manera. D'acord. Anem ara per la cara B i el que passava també en el Congrés, en una comissió, no fa gaire temps. A veure. Que dice el reglamento es que hay que hablar en castellano. Hacer el discurso en catalán es algo que está prohibido por el reglamento. Decía Michel y crisi e cultura non devono essere termini contrapposti. En las actuales desgrabaciones españolas se utiliza mucho una frase que queremos hacer nuestra. Le mécénat est l'impôt que l'on choisit, mais à l'argent on ajoute l'engagement, voire la passion. Decía el autor portugués Virgilio Ferreira que toda cultura es un diálogo como seu tempo y como tal no podemos olvidar la importancia de la innovación en la cultura. Me viene al pelo una cita en alemán, que es lengua que no había utilizado hasta ahora en la comisión, el famoso dictum Stadtluft macht frei. Si el president me permite parlar un poc. En català. La juventud está preparadísima. Una miqueta només. El problema del correbous i dels bous en general no estic en capacitat de resoldre, així que es meten d'acord vostè mateix. I didn't love you. Que dice el reglamento es que hay que hablar en castellano. Comprende la filosofía, ¿no? Bé, doncs això, portuguès, italià, francès, alemany... Català.
català. Bé, era català l'últim? Era valencià. Ah, era valencià. Bueno, el senyor Bert també ha parlat en català aquí, sí, no? Sí, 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 sí. Víctor, i demà què passa en aquest programa? Doncs demà 9:45, visita destacada al programa. Ens acompanyarà el portaveu i conseller de presidència de la Generalitat de Catalunya, Francesc Homs. Cuidado. Després, resum del més destacat dels últims dies, com sempre, amb la Mercè Beltran. Ens explicarà, per exemple, per què les patates fregides provoquen addicció. Ai, sí. Després estarà amb nosaltres també Josep Maria Espinàs, acaba de publicar Una vida articulada. I les palomites. També. I les pipes. Parlarem de vides precàries, no de vides articulades, i excepcionalment, per acabar, Enric Company. I a mi l'estado de tira, també. Ah, sí? Sí. A mi els quicos. Amb menys o menys. Jo sóc més d'aquí. Senyors i senyors, tornem demà a les 8 a Ràdio 4. Fins demà, que tinguin un bon dia. Gràcies.